El celler Ugues de Batlle de Colera ha presentat el Falguera 2009, un vi que neix en aquestes finques properes al mar i que tenen temperatures suaus tant a l'hivern com a l'estiu. Per conèixer l'origen dels vins del celler, s'ha convidat un grup de restauradors de la comarca a fer una visita i descobrir uns terrenys amb un alt nivell de pissarra que dona una gran concentració de gustos i aromes en el raïm. Aquí, com podeu veure, aquí aquesta finca en diguem com a Fredosa, que és on surt el vi que ja s'està consumint, que ja anem per la segona anyada, ja estem pel 2009, i aquesta part d'aquí és garnatge i tot això d'aquí és cabernet. Aquesta fa així i aquesta d'aquí fa com una mitja lluna. Aquí, perquè es fa una idea, aquí davant hi ha 5.000 ceps. A la finca com a Fredosa, amb la tramuntana sempre vigilant, hi ha garnatge i cabernet, mentre que a la Falguera hi ha ceps de carinyena vella, jove i moscatell, tot diferenciat per vinificar per separat. La carinyena vella és molt completa en aroma, en boca, en persistència, en tanins, tanicitat, etc. La carinyena jove és espectacular en aroma, però li falta la resta, diguéssim. Totes dues tenen una acidesa molt bona, que això ens diferencia molt, l'acidesa aquesta ens diferencia molt de gairebé jo diria gairebé totes les zones de vi negre de l'estat espanyol, fins i tot. Aquests, doncs, són els terrenys que han donat l'essència del Falguera 2009, que s'ha presentat en societat fent una degustació i un maridatge. És un cupatge tradicional de garnatxa i carinyena, tradicional perquè fa bastantes dècades, de fet des de la filoxera, que és una cosa molt habitual, abans també n'hi havia, però hi havia també altres varietats que solien barrejar. És un vi que m'agrada dir que té bon cos, bons tanins, té una acidesa típica de la carinyena o samsó, que en diem també aquí, i a més la gamma d'aromes amb la garnatxa se solen combinar molt bé per donar-nos notes una mica de cirera, fins i tot de gerd, més que no pas de maduixa, que seria el més típic de la garnatxa. Tot plegat fa que sigui un vi molt agradable i molt d'aquí. És un assemblatge, un blend, diguem-li com vulguem, una combinació que tota la vida s'ha begut en aquestes contrades, no? I fins i tot el llevant de l'estat espanyol. Suau a l'entrada, malgrat tenir un bon cos, malgrat tenir uns bons tanins, una bona persistència. El celler Ugues de Batlle va començar la seva aventura l'any 2002. Actualment té 60.000 ceps. L'any 2014 espera arribar a una producció de 60.000 ampolles. Nosaltres, la meva família, som originals aquí a Colera i pretenem una mica fer grans vins a Colera perquè pensem que la terra de Colera és ideal per fer grans vins. El nostre projecte va començar fa 10 anys amb una plantada, un terç del que tenim ara tenim 60.000 ceps, i vam començar fa 10 anys preparant les terres i fent la plantada, i el nostre projecte es culminarà dintre de 2 anys quan tinguem la producció total de totes les vinyes, que podem arribar a unes 60.000 ampolles. I fins a 5 o 6 games de vins segons l'anyada. Si una anyada pensem que no és bona, en traurem 2 o 3. Si una anyada pensem que és correcta, en traurem 4 o 5 i així successivament. La propera primavera, el celler Ugues de Batlle té previst presentar el seu tercer producte. En aquesta ocasió serà un vi blanc.